Julio Prieto. L'exatlètic interna per la dreta, superant la defensa visitant, i fa una centrada que remata novament el brasiler Baltasar, quan ja jugava el temps de descompte. Era el minut 91 i ja no hi havia temps de res més, va dir Julio Prieto. L'exatlètic interna per la dreta, superant la defensa visitant, i fa una centrada que remata novament el brasiler Baltasar, quan ja jugava el temps de descompte. Era el minut 91 i ja no hi havia temps de res més, va dir